Mireu, nosaltres des de l'Activa't us podem ajudar a estar ben actius a casa, però heu de fer un esforç, heu de sortir, heu de buscar activitats on hi hagi gent, activitats sociables, d'acord? Per tant, estar ben actius a casa i a fora. Anem a mobilitzar la zona de la superior del nostre cos, la zona de les espatlles, i per fer-ho anem a fer una rotació. Però aquesta vegada agafarem les nostres mans, ens col·locarem damunt de les espatlles, així tindrem clar què és el que ha de rotar. Llavors agafarem aire, i quan agafem aire, tirarem les espatlles enrere, i al treure, baixarem. I ho farem 10 vegades. Ho fem junts, d'acord? La mirada endavant, recorda, l'obertura de les cames, a l'alçada dels malucs, els genolls una mica flexionats, sí? També, si ho voleu, podeu fer amb una cadira, però és un exercici fàcil, que ens atrevim a fer-ho drets, no? Vinga, agafo aire. I al treure, baixo. Agafo aire, trec pit i baixo. Recordeu, a les espatlles ben lluny de les orelles, la mirada endavant, perfecte. Molt bé, en portem 3, que és senzill, vinga. El fet de tindre les mans damunt de les espatlles ens ajuda a concentrar i veure què és el que estem mobilitzant. Anem per la meitat. Agafo aire, trec, vinga, la concentració. A més, aquests exercicis va bé també per relaxar-nos, no? Abans d'anar a dormir o quan ens aixequem, al dematí, al sofà. Vinga, les dues últimes. A poquet i lent. Perfecte. Descansem una miqueta i ho farem aquest cop 3 vegades més, 4 sèries. Que anem a treballar la flexió de tronc. Molt bé, ens col·locarem a la punta del vostre seient. No cal que sigui una cadira, també podria ser un sofà. I el que farem serà flexionar, d'acord, aquesta esquena. Què farem? Els peus a l'alçada dels malucs, ja ho sabeu. No els ajunteu, eh? Aquí. Les mans damunt de les cuixes. Atenció. Fem junts, eh? Agafem aire. I al moment de treure, vaig fregant les meves cuixes, vaig passant per damunt dels genolls, vaig baixant. I intento arribar el més lluny possible. Que toco terra? Doncs aguanto 3 segons. Que puc anar una mica més enllà? Una mica més enllà. Que només les puntes? Les puntes. Que una miqueta més amunt o els genolls? Doncs els genolls. Però el que és important és anar activant aquesta flexió. En portem una, vinga, va. Baixem, baixem a poc, i on arribem, aguantem una respiració i tornem. Perfecte. La pujada feu-la lenta, no sigui cas que ens poguéssim marejar. Vinga, va, agafo aire. Anem a treure. Intentem ara que el cap quedi al mig dels nostres genolls. Ho provem? Baixo, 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 una miqueta més, una miqueta més, una miqueta més. Perfecte. On arribi, aguanto una respiració. I tornem a pujar. Molt bé. Perfecte, ens tornem a posar rectes. Agafo aire. Bé, perfecte. Anem baixant a poc, ja us he dit, eh? Si ens quedem aquí, també està perfecte, eh? Perquè si fixeu, ja estem flexionant i tornem a pujar. Sobretot les pujades, eh? I les baixades, no correu. Vinga, agafo aire i tornem a baixar a poquet, vinga, va, baixem, baixem, baixem. Ara ho provarem una miqueta més avall, va. Passem per les puntes dels dits, perfecte. Sí, hem dit que podíem fer unes 10 vegades, sí? Entre 8 i 10 vegades. Fem dues més, eh? Només dues, eh?